Era una persona diria molt tímida, però no era tant la timidesa, sinó jo crec realment aquesta profunda humilitat, com a ésser humà. De fet, va viure alguna crisi important, especialment amb l'alcohol, per exemple, no? Ja que llavors es va retirar a un monaster, convent, no recordo exactament, això fa temps. Però bueno, que era una persona amb una extrema sensibilitat, amb molts dubtes personals, humans, com tots, però era especialment feble d'alguna manera, no? en això. I llavors bueno, tenia un punt molt... Es nota que havia passat moltes hores com podríem dir meditant, o com podríem dir com un monjo en el convent, no? en el sentit de dir, de reflexionant molt, i bueno, la seva posició vital era molt tranquil·la, no? Molt ferma, però molt tranqui, parlar molt fluixet, i el sentit de l'humor. Únic, únic.